Errekurtso bat. Vale. Això què és Europa? Això fa un forat entre aquest. Això deu ser antena i això deu ser Europa. Posem aquí. Sí. Mira, com el cable aquest que tens a la mà, aquí o allà, o sigui, aquest puja com a... Sí, igual que aquest, però més llarg, hi ha un aquí o un altre aquí. Mira, si el trobes. Per passar això... Ah, vale, ja. No, que per passar això i mirar que funciona. Ja, però són i 20. Allà tenim tot el grupillo. Ja. Ara anem a fer-li un Vale, jo dic per provar. És que són i 20, I és per provar, perquè com després no em connecto el que sigui, L'has trobat? m'envio. Vale, doncs connecta'n allà, al costat del vermell aquí, o per allà, aquí el patch de dalt, i a l'altre el deixes penjat per aquí, vale? Sempre el fico a 21 o a 25. És igual. Tant s'hi val. Vale, jo vaig tirant cap allà. Ferran, m'he posat al teu costat, Molt bé. Com estàs? Cap problema. Pot arribar bastant gent. Però que es carrers fàcil, per que vagi, saps? Que no comenci a fixar l'alarma, llavors hem de canviar de lloc. Com vulguis. Espera, no t'he triat, Jordi. Ara l'endollo, però... Poi està en principi pot tocar. Pero por ver qué lleva. Ikusnet. En principi a cultural. La firma mateix no farem res, no sé què. La firma si fiquen gent. Lo que hemos grabado porque no ha empezado aún el acto para punto. Entonces, si os llega esto y luego ya tenemos que volver a quitar la cámara para acabar de hacer recursos, la gente se falta por llegar. Pero más que nada para comprobar que os llegaba bien.
plano casi fijo no podemos hacer recursos de la firma, ¿sabes? Porque las cámaras se ponen en primera fila para hacer estos recursos y nosotros no nos podremos mover, Sí, hombre, sí. ¿sabes? Bueno, lo digo porque luego Sí, ahora no, pues para... No he pensado más cámaras, ¿eh? Es que claro, lo de los vivos está bien para YouTube, Para pero SEO. para luego para las teles Luego la prensa, los teles son a son mí prensa bien padres. sencillas, plano fijo, ¿sabes? ¿Eh? No, però és que no és només nosaltres, mai ens posen Bien. cadires. No, bueno, si quieres, vos envías 10 yo, os faré más especialistas en recursos. Si quieres, mira, si quieres grabate esto, que dura un par de minutos, ya lo tendrás. Vamos al inicio. Vale. Cuando quieras. Vale, a punto. Sí. Vamos, soltamos. Ya está. Entonces ahora volveremos a desconectar, que acabamos de hacer los recursos y luego ya chupamos. Hombre, Lluna, Hombre, me puedo mover, pero claro, si quieres conectarla ahí, pues. Lluna, cuidadín, ¿eh? O eso, o me dice Chevy colgársela en la espalda, pero claro, será el movimiento de ir, de volver, de... Quin ets? Nada. Quedará muy els 16 planos estem al sector. Ha millorat una mica, sí? Quedan 2 planos, ¿vale? Y entonces ahora desconectamos y te vuelvo a avisar. ¿Desconectamos o seguimos en mucho? O desconectamos o quieres en vivo con la mochila a la espalda. Lo dejamos de todo en vivo. Estás dado esa mirada, ¿verdad? Sí, la batería de eso. Lo que pasa es que sigue lleno de tener, ¿sabes? No lo sé. Claro, es que tengo las manos, los 4 planos tampoco. Se la pone en la, bueno, pues se pone la mochila en la espalda y va haciendo que sean planos que se muevan y tal, ¿vale? Vale, venga. Aquí? Sí. Ya, no, es una línea. Ya cuenta 1 hora de vídeo.
per saber si quan torni, tornar des de l'empresa o quedar al Marc de Triomf. Depèn de la direcció. Gràcies, tot costat. Posa't aquí al costat teu. Cap problema, Bec. On te vulguis. Bon dia, Egunon, bons dies, buenos dies. Autoritats, senyores i senyors, benvinguts i benvingudes a la presentació de la Declaració Unitària de Partits en resposta al moment polític que vivim i en defensa dels drets i de les llibertats dels nostres pobles. Som pobles de pau, d'intercanvi cultural, de diàleg i també de lluita per la dignitat dels nostres conciutadans. Per tot plegat, avui firmarem una solemne declaració d'intencions i compromisos que han de guiar el nostre futur col·lectiu, que passa per la reclamació de diàleg i negociació política com a única via pacífica per solucionar els conflictes. Avui ens trobem a l'edifici de la Llotja de Mar, un símbol per a la ciutat de Barcelona, per Catalunya i per tota la Mediterrània. El mar, sempre sinònim d'horitzó, de futur, va veure en aquestes parets com naixien els consolats de mar, les ambaixades de la corona en l'època medieval. La Llotja va ser centre històric en èpoques d'esplendor, epicentre de comerç i de belles arts, un símbol del treball, l'esforç i el talent. I també un focus de resistència de país, ja que aquest edifici també va patir el setge borbònic de 1714, que va comportar la pèrdua dels drets i de les llibertats dels catalans i catalanes amb l'aplicació del decret de nova planta i la conversió d'aquesta llotja
en caserna militar. També, i no fa pas massa, el desembre del 2018 fou, per un sol dia, la seu del Consell de Ministres del govern espanyol que s'ha celebrat protegit per un gran desplegament policial. Avui recuperem un espai que ens és nostre, que el volem dotar de més història. Els consolats de mar, com el de Barcelona, que va acollir aquesta casa, van ser una estructura d'estat, uns centres de poder, de debat i de consens. Aquesta llotja acull avui el naixement d'aquesta declaració que signaran els següents grups polítics. Bloque Nacionalista Galego, Crida Nacional, l'ESCUP, Demòcrates de Catalunya, Euskal Herria Bildu, Esquerra Republicana, Esquerra Valenciana, Més per Mallorca, Més per Menorca, PDeCAT Junts per Catalunya i República Valenciana Partit Valencianista Europeu. El mar és un símbol indissociable per a aquestes terres de Catalunya, de les Illes Balears, el País Valencià, Euskal Herria i Galícia. El mar serà present en aquesta declaració. Comença, doncs, la lectura i acte de signatura de la declaració de la Llotja de Mar. Ho farem en català, però la tenen a la seva disposició en aranès, euskera, gallec, anglès, francès i castellà. Tenim una pàgina web que és declaraciollotzamar.eu. De moment no tenim aquests idiomes, però més endavant esperem també traduir-la a d'altres. Comencem, doncs, aquesta lectura. Declaració de la Llotja de Mar. Davant la decisió de la justícia espanyola de condemnar els legítims representants del poble de Catalunya i els líders de les organitzacions socials que van fer possible el referèndum de l'1 d'octubre de 2017 i davant la greu restricció que aquesta sentència imprimirà a l'acció política d'ara en endavant, les forces polítiques que subscrivim aquesta declaració desitgem compartir amb els nostres pobles i amb l'opinió pública de l'Estat espanyol, de la Unió Europea i dels països del món les reflexions següents. Primera, més de 4 dècades després de l'aprovació de la Constitució espanyola del 1978, es constata la impossibilitat d'una plena democratització de l'Estat per la resistència de les velles estructures del règim anterior i per la falta de voluntat política dels grans partits espanyols. La innegable modernització de l'Estat en molts àmbits no ha arribat a sectors fonamentals per a un funcionament democràtic homologable. Determinats ambients polítics, judicials, econòmics, policials i mediàtics han impedit, per acció o omissió, que Espanya es transformés en un estat plenament democràtic i modern com els del seu entorn europeu. Segona, durant els últims anys, coincidint amb l'aparició de grans corrents polítics, tant en l'àmbit estatal com el de les seves minories nacionals, que han qüestionat el resultat de la transició, l'Estat ha entrat en una etapa de regressió cap a una política de caràcter cada vegada més autoritari, menys democràtic i més repressiu. Aquesta reacció antidemocràtica ha afectat tant els diversos pobles avui integrats a l'estat espanyol com els moviments d'àmbit estatal que demanen una modernització de l'Estat i la superació definitiva del règim anterior. La restricció de drets i llibertats és, avui, evident als ulls de tota la ciutadania. Tercera, la falta de respecte al dret a l'autodeterminació que Espanya va assumir i va reconèixer en signar el Pacte Internacional pels Drets Civils i Polítics és el corol·lari d'un compendi cada vegada més gran de retrocessos democràtics que pateixen les nostres nacions. Cap reconeixement ni respecte a la plurinacionalitat, cap separació de poders, amenaces contínues de suspensió de l'autonomia, de l'autogovern i de drets històrics per qualsevol via, retallada permanent de l'autogovern mitjançant l'intervencionisme del Tribunal Constitucional
i una acció legislativa recentralitzadora. Detencions arbitràries de líders polítics i socials, persecució policial d'activistes i activitats polítiques de caràcter no violent, polítiques penitenciàries i legislacions excepcionals, persecució d'artistes i publicacions. Quarta, en conseqüència, i molt seriosament preocupats i preocupades pels greus efectes que tindran les sentències contra els líders polítics i socials catalans per a l'exercici dels drets fonamentals de tota la ciutadania, constatem la necessitat d'arribar a un acord polític per unir-nos en la defensa dels punts següents. A. El dret a l'autodeterminació dels nostres pobles. B. El caràcter democràtic i pacífic de tota la nostra acció política. C. La llibertat dels presos i preses polítiques i el retorn a casa dels exiliats i exiliades. D. Les llibertats civils i polítiques. E. Les polítiques socials i econòmiques que permetin el progrés dels nostres pobles. Reflexió cinquena. Des de la defensa d'aquests continguts, assumim i manifestem el nostre compromís amb la recerca de solucions democràtiques i estables al conflicte polític que els nostres pobles mantenen en el si de l'estat espanyol. I sisena, finalment, apel·lem a la comunitat internacional a possibilitar, donar suport i promoure aquestes solucions. Declaració de la Llotja de Mar, que serà signada ara a Barcelona el 25 d'octubre de 2019. Demano ara que pugin a signar la declaració les persones representants dels diferents partits polítics. Ho faran per ordre alfabètic. Bloque Nacionalista Galego, Diego Oliveira i Olaya Rodil. Crida Nacional, Antoni Morral i Pilar Calvo. Ja veus com es pensa gravar. Ben juntet, avui. Què? Ben juntet, els dos. Sí, sí, què és més potent? Explica-me ara. Els mòbils no passa res. Sisplau, la premsa no veiem amb els mòbils. Baixeu-lo, sisplau. Les CUP, Natàlia Sánchez i Núria Gibert. Demòcrates de Catalunya, Antoni Castellà Canvia la i bateria. Tot l'Illa. Aquí tengo la idea. És una altra època, això.
Euskal Herria Bildu, Arnaldo Otegi i Mayali Iriarte. Esquerra Republicana, Pere Aragonès i Marta Vilalta. Esquerra Valenciana, Jaume Ferran. Junts per Catalunya, Laura Borràs i Eduard Pujol. Més per Mallorca, Guillem Balbó i Catalina Trobat. Més per Menorca, Damià Moll. Partit Demòcrata, David Bonvehí i Míriam Nogueres. S'adhereixen a la declaració, però no han pogut ser-hi presents, República Valenciana i Partit Valencianista Europeu.
El 1971, Pau Casals, a l'edifici de les Nacions Unides de Nova York, va interpretar el que segurament seria un dels cants de la pau més universals que tenim al país. Escoltem avui també, aquí, a la Llotja de Mar, el cant dels ocells. No canta independència, no és? Independència... Edmund Bosch. Moltes gràcies. Demano ara que pugin a l'escenari totes les persones signants de la declaració de la Llotja de Mar, si us plau, per fer la foto oficial de família. En quantes estava? En quanta gent estava? La sota del davant. No te jodas para allá, no jodas, tío. No la para allá, Sí, no? Esperemos que los que no se esperarán, ¿eh? No se esperarán que si No. no parecen a joder, Pero, a ver, no se trata de que vayamos para allá, joder. La peña que no periodista. Mira, pues nada, yo lo voy a poner aquí. Ah, está muy bien. Ana. No,
Pues perfecto, yo la prefiero desde aquí, que además desde ahí no se va a coger bien. ¿No? A ver si puede ser que por favor que se baje. Es que además ahí tan cerca no se puede coger la foto. Nos agachamos un poquito. Mòbils! Mòbil. Sisplau, sisplau! Sisplau! Ei, perdona, No, tranqui, no et preocupis. És que no sabia que venies, però... Ja ho tenia. Això és de... Mòbils! Això és de més a més. Quan em dic que ja n'hi ha prou, per això he anat cap allà. Donem, doncs, per Per això he anat cap allà al davant, perquè sabia que això no aguantaria una puta mica. declaració de la Llotja de Mar, 25 d'octubre de 2019. Moltes gràcies. Ja ho sé, ja, però... Saps que ja ho tenia allà al davant i dic, tiro enrere i si tinc un cronomés, però sí, era igual. O sigui, no... Molt bé. Oye, pues ni tan mal, al final sí que me salió la foto. Esas fotos que se ponen antes. Sí, Claro, porque además desde ahí no lo podemos hacer bien. Yo voy a poner un angular, Sí, es angular, ¿no? un poquito, pero yo entiendo que no se puede. Claro, y de hecho, bueno, lo ha hecho la de prensa y se lo ha colgado porque les ha hecho que era un... És esa. Que així agafa forma. Ara te'l donaré i el tornes a deixar allà on l'has trobat. No graven més. I no tinc que no hi ha d'haver capitazos, però jo estic al tanto, no sé que algú... Vale, nosaltres no sé on parar, no? Estem una mica a la guai per si de cas, però jo crec que anem. No passa aquí, no... Abans em parar... No sé que ara canviïn d'idea, però... Algú se li ocorre així. Bueno, estarem per aquí, per si de cas. Sí, típic d'esperar aquí 10 Ara minutets. sí, però és com que abans hem parat i no sabem parar... A mi van trucar per dir-me que seria per Hòstia, què Que passa? arribi la reacció i la tegui directa. Ara no sé, no... I gravem l'estanap i marxem. Amb aquest fons. Tu, vale, T'anies a l'escenari? Puta idea... Vale. Ah, no. Vale, això sonarà a l'amigo, eh? No sé si realment necessites... Tu necessites enviar realment o no? Arroba?
doncs avança i enviem la declaració. Vale, però és que l'Aragonès a la prèvia no hi era, és el que hem dit abans. Sí, que potser podria haver que sigui. Tot segur. Una cosa, M'he perdut. quan acabem d'enviar això, abans que es seguin i tot, ja envio directament la declaració. Sí, la té... Vale? Perquè tindrem de fer aquí. La té l'altre, no? El Mario. Vale? Estarà bé.